Aquest espectacle s'hauria d'anar a comprar les entrades a la farmàcia. És un espectacle balsàmic, amb vitamina, que cura i que quan sortirem d'aquest espectacle només podrem ser més feliços. L'Original Jazz Orquestra del taller de músics està formada per alumnes i exalumnes de l'escola i de l'escola superior del taller. És una gran orquestra multifuncional. N'hem fet 3 personatges que ens aporten 3 visions sobre la vida de Xavier Cugat. Jo crec que s'ho passareu molt bé. La gent jove pot conèixer qui era la figura de Cugat i disfrutar de la música, i la gent no tan jove disfrutarà rememorant totes aquelles melodies.